Cor Escènic ha preparat el seu quart espectacle ja, que és un conjunt de diverses disciplines, que són la música coral i el teatre, tot junt en un mateix espectacle. Bueno, conta'm un poc què és el que mostreu, què és el que feu, com interactueu en la gent o en els mateixos alumnes. Bé, el Cor Escènic és un projecte que el que intenta és mostrar al públic una manera diferent de percebre la música coral. Diguem que tradicionalment s'ha vist la música coral com una activitat clàssica, estàtica, i nosaltres el que volem és que el públic tingui una altra opció també, no?, de veure música coral, que és un cor que es maneja per l'escenari i que utilitza altres disciplines també, no?, per a fer-ho més interessant, tindre més informació, no? Per què Blanca Navidad? A veure, Blanca Navidad és el fil conductor de tot l'espectacle perquè diguem que totes les peces tracten un exemple, no? una situació específica, no?, de les festes tradicionals que són el Nadal. I aleshores, per a donar-li un fil conductor, el que fem és com si fos un documental. El documental d'esta setmana és Blanca Navidad. El vestuari també té alguna cosa que veure, no? Evidentment el vestuari va acord al títol de l'espectacle. Tu estàs al front del Cor Escènic, però qui està també darrere de tot això? Qui t'ajuda a portar-ho endavant? Jo, per a crear aquest projecte vaig buscar un equip de gent professional, aleshores Núria Martín s'encarrega de la direcció escènica, David Sanz és el pianista, Víctor Alonso el de tècnica vocal, i després tenim comunicació Violeta Camarasa, disseny gràfic Ricardo Solís i tota la gent que forma el Cor Escènic, que entre tots fem possible, no?, el projecte. Què passa ara en el Cor Escènic? El Cor Escènic ara estrena un espectacle i el 7 de novembre, divendres que ve, farà el començament d'un nou taller en un grup de gent, quasi tots els mateixos, més gent nova, i comencen durant tot l'any a muntar un espectacle, director d'escena, director musical, assajos d'escena, assajos musicals, i el 13 de juny del 2015 estrena així també a l'Auditori de Riba-roja aquest espectacle, i l'any següent fa la gira. O sigui que tindreu més o menys algo treballat i algun mirat, no?, per a començar. El que som els directors, sí, el cor no sap res. El cor és sorpresa tot, clar. Fins que no representa no sap res del següent. Com espereu esta vespre el públic i la gent? Els estrenos sempre són molt agraïts. Venen tota la gent que ja coneix el Cor Escènic i els agrada molt i sempre és un moment de molta satisfacció, sempre. No sé, n'hi ha algú de Riba-roja, del Camp del Túria, qui vulgui, no?, participarem vosaltres, què és el que té que fer? Primer, no assustar-se, no pensar que com no sé actuar o no sé cantar, no puc fer-ho, no? Perquè això partim de zero sempre i anem, clar, hi ha gent que ja sap més i ajuda molt a la resta. Veig gent del món del teatre i veig gent del món de la música, del conservatori de música. Uns i d'altres només coneixen el seu àmbit i aprenen de l'altre. I aleshores no has d'estar assustat. Si tu estàs anant a l'Escola Municipal de Teatre de Riba-roja i vols entrar al Cor Escènic, no t'assuste que tu no saps música. Jo ja tinc els recursos per a que aquesta persona puga, no? Igual que si eres músic i no has fet mai escena, tampoc t'has d'assustar, perquè el director d'escena ja t'ajudarà a ficar-te al nivell per a participar. Oberta a tot el públic, no cal ser de Riba-roja, quasi tots som de Riba-roja perquè pilla prop, no? Però també pots vindre de fora, no has de ser alumne del conservatori, és un projecte a banda. Bueno, yo me llamo Sara y él es Carlos, somos las nuevas incorporaciones del Cor Escènic y este espectáculo se trata un poco de coger todo lo que es el espíritu navideño, ¿no?, las fechas señaladas, todo lo que hacemos en esos días y representarlo un poco añadiendo también la música, tanto música como escena. Se trata un poco de juntarlo todo. Vale, ¿por qué entraste a formar parte del Coro Escénico? En mi caso, mi pareja lleva aquí ya 3 años y al final me convenció y estoy encantada, vamos. Siempre venía a ver los espectáculos, me llamaba mucho la atención y al final me convenció. ¿Y tú? Hola, doncs jo soc Jesús, soc també una de les últimes incorporacions i a mi m'ha agradat sempre molt el món del teatre i des de xicotet que m'agrada molt la música i on vaig aprendre teatre i música, doncs en el Cor Escènic, i per això que em vaig apuntar així.
Bueno, i què tal l'experiència? Bueno, encara no heu fet l'estrena, però què tal l'experiència? L'experiència, bueno, ara, com tu bé has dit, acabarem quan sigui el concert, però molt bé, jo crec que és molt interessant i bueno, hi ha un font de possibilitats en aquestes dues coses, ¿no? Tant el teatre com la música. Algo que os llame la atención, ¿no? De combinar estas dos cosas, la música y el teatro, ¿qué es lo que más os llama la atención de esto? Pues que cambia un poco lo que es la concepción que la gente tiene de un coro. Como personas que están cantando estéticas, ¿no? Mirando el papel, aquí es todo lo contrario, aquí se trata de movimiento, dinamismo, alegría y expresar corporalmente aquello que la música te transmite. Y creo que llega a la gente. Bueno, ¿cómo es trabajar con Cristel y con todo el grupo que formáis? Bé, hi ha molt bona convivència, hi ha molt bones vibracions perquè volem aprendre els uns dels altres i vaja, que tots anem a una i el que volem és unir el que cada un sap i formar una cosa conjunta, no? Doncs jo sóc la directora d'escena del cor escènic i la meva funció bàsicament és donar-li moviment al cor i un poquet d'argument i de context i de contingut més enllà de les cançons. Com és treballar en gent, que és el que diguem i el que comentàvem en Cristel, en gent que igual no sap de teatre, no? de posta en escena? Doncs és com un taller. Fas una mica de tot, a banda de crear un espectacle, doncs també te dediques un poc a ensenyar els conceptes bàsics de l'escena, bàsicament això. Bueno, suposo que això és algo nou, no? Perquè treballar en l'escenografia, no? d'un cor és algo diferent. Nosaltres, quan encetarem el projecte, preteníem això, no? Perquè desconeixíem si hi havia algun cor que fera aquesta proposta. Després sí que s'ha enterat de que sí, però en Barcelona i en altres llocs. Però a València la veritat és que molt poqueta gent fa aquestes coses i més, diguem-ne, com a taller o com a una cosa més amateur. I nosaltres portem 5 anys i bé, ha hagut un procés, ja portem, este és el tercer espectacle, ja hi estem, sí, intentant fer un poquet de cosa nova, sí. Jo des de molt xicotet sempre he estat en molts cors i ja després del temps, perquè ja quan t'arriba una edat que t'ho deixes i ara pues, és com matar un poquet el gusanet, ¿no? Bueno, t'anava a fer la pregunta de tu per què tires més, per el teatre o per el cor, però ja veig que per el cor. Sí, més per la música que per el teatre. Bueno, Mari, tú contamos desde cuándo estás así en el coro escénico y qué es lo que te va a llamar la atención para apuntarte. Pues yo un poquito más que él, 3 años, y realmente fue Cristel la que me dijo de venir. Yo, o sea, era mi profesora en coro del conservatorio y me gustó la idea del coro escénico y dije, pues, pa'lante. Ahora que ya habéis probado las dos cosas los dos, ¿con cuáles quedáis? Con el coro normal al coro escénico, indiscutiblemente sí. Hay mucha la diferencia, ¿no? Sí, es que es otro rollo, no sé, es difícil de explicar, está muy guay. Hay que verlo, ¿no? Hay que verlo para saber lo que es, porque la gente no se lo imagina.